des de la Diputació de Barcelona participem amb l'Observatori de l'Habitatge i precisament avui que es presenten aquestes primeres dades de l'Observatori hem de mostrar doncs, la nostra satisfacció per tenir dades, per tenir indicadors i la nostra preocupació per la situació doncs, de moltes famílies amb vulnerabilitat i que tindran dificultats per abordar doncs, la seva situació d'habitatge. Realment, en aquest moment, les administracions públiques catalanes ens trobem davant un gran repte, que és la d'incrementar aquest habitatge assequible per a la ciutadania, un habitatge assequible que ha de conformar el parc públic de lloguer de les diferents ciutats, de les diferents poblacions, i per a fer això necessitem no només tenir les dades, sinó treballar sobre aquestes dades i poder començar a prendre doncs, polítiques concretes d'actuació.